Fixeu-vos en aquestes imatges de calestància. Algunes d'aquestes aus, com el cor marí, només s'atraquen a les roques quan són buides de gent, com ara. És un dels paisatges que ens deixen aquests dies d'estat d'alarma. En temps de confinament, les càmeres es converteixen en els ulls de tots aquells que han de quedar a casa. Per això, equips d'IB3 Notícies han recorregut avui alguns dels principals indrets de les illes per mostrar-vos les imatges idíl·liques que ofereix la natura quan està lliure de la petjada humana. Núria Riutort, què heu vist? I del que hem pogut observar en aquest recorregut que hem fet avui de matí per la Serra de Tramuntana són unes carreteres totalment buides. Aquí, normalment, en un dia de Pasqua, com és avui, ens haguessin trobat en centenars d'excursionistes gaudint del dia festiu i també haguessin vist molt de ciclistes circulant per aquestes vies que tenen unes vistes privilegiades. Els hem de recordar que ara tocaríem estar dins de la temporada del cicloturisme aquí a Mallorca. Els animals, per part seva, gaudeixen aquests dies d'una llibertat especial, sobretot les cabres i les ovelles que passegen tranquil·lament ara sense la presència de vehicles ni de persones. Ara, com podeu veure, som davant de l'embalsament de Cúber. Ara, segons dades d'aquesta mateixa setmana, aquí la capacitat frega el 78% i en el cas del Gorblau està per sobre del 83%. Unes dades que són una mica superiors a les registrades, ara fa un any, en aquest mateix mes d'abril. Aigües cristal·lines, bon temps en plena Setmana Santa. I tot i això, les platges estan buides, només el so de les ones. I el so de la naturalesa. Els paisatges idíl·lics de les illes ofereixen aquests dies imatges de postal, d'aquelles que costa tant veure a la vida real. Normalment ja hi hauria gent que faria les primeres capbussades de l'any. Ara aquests són els únics banyistes. I aquest aspecte ofereix avui Estrenc. Precisament un indret típic de postals, imatges promocionals i publicacions a les xarxes socials. Ara l'accés està restringit. I en tota la platja no hi ha ni una sola persona. L'estampa actual dels paisatges marins és ben diferent de l'habitual. El mateix passa amb els de muntanya. Aquestes carreteres haurien d'estar plenes de cicloturistes gaudint de les vistes de la Serra de Tramuntana o d'excursionistes fent un pícnic. De la mateixa manera que passa a la costa, n'hi ha alguns que aprofiten els espais buits que deixen els humans.